Hola, un any més estem a la Fira de la Candelera, que està a punt de començar. Bona tarda, estem aquí a la Plaça Catalunya, al costat de l'Ajuntament, I ara mateix ens trobem a prop de la Casa de la Vila, on en res tindrà lloc... la inauguració d'aquesta fira. A veure què tal, la Clara m'ha manat aquí, jo no sé encara què ens trobarem. Francesc, Antoni, què fas aquí? què fas? No sé, la Clara m'ha dit que vingués a cobrir el reportatge. I a mi també, o sigui, m'ha dit que vingués aquí a la inauguració, que era el meu reportatge. I la Clara? La Clara està dormint la siesta, m'ha dit. Ens ha enganyat. Vale, doncs què fem? Fem el reportatge junts? Vale, farem el reportatge junts. Vale, vine cap aquí i juntem tot, no? Així una mica. Espera, Vale, doncs fem això multicàmera, rollo... Vamos, Telecinco. O sigui, això sembla el Sálvame. Vinga, let's go. Perfecto. Anem a preguntar. Hola, bona tarda. Tenia una pregunta. La inauguració quan serà? La inauguració de la fira, que era aquí? Era aquí, però Sí. no, encara no. Vale. Juguem al Metacine. Això en principi era a les 4. Què està passant? Vale, a veure, què ha passat? Jaja, no, què ha passat? Doncs què ha passat? Han canviat l'hora de la inauguració de la fira i ningú ens ha avisat. Què canvio? Què canvio? Clar, és que Molt fort. això té lío. Llavors, Me'n vaig a veure vi. o sigui, la Clara està fent-se una siesta i nosaltres aquí una hora abans. Doncs res, estarem per aquí esperant a que comenci la inauguració de la fira. Anem a veure què podem fer fins que comença la inauguració, que com hi ha hagut un canvi de plans. Francesc, La Clara ens ha enganyat. i si truquem a la Clara? Ens ha dit que vinguéssim, no ve, i a sobre ens ha dit malament l'hora. La truco un moment. És que clar, em sembla de mal gust, saps? Començar així la fira ja. Vale. Clara? Clara, que estem aquí i que no era, la inauguració no era a les 4, al final era a les 5. O sigui, clar, no, que em diu que l'hem despertat a la siesta, que què fem? La pròxima vegada no li porto vi. Espera, te la passo. T'has quedat sense vi. Ens demanem un cafè o alguna cosa. O un vi. Garçon? Vale, doncs ja hi som aquí. Ja som són les aquí, 5. una hora Ara sí, després. una hora Gràcies, després. Clara. Gràcies, res. Clara. Bueno, aquí estem esperant que surti, no?, per fer el passeget institucional. Ai, quines ganes de veure com ha quedat aquest any la fira, Quines ganes. Ai, ja s'olora una mica. I després què fem, Antoni? Tenim uns Corte altres A. reportatges, però Corte A, el tas de vins, i a veure una exposició de fotografia. Molt bé, Molt bé. planasso. Vale, estem aquí a l'Ajuntament, que sembla que ja comença a sortir gent per Surt la fer la productora passejada. La Ui, productora ui, ui. musical està trucant l'Ivan. I Ja ara sortirà surten? la Shakira. Surten? Shakira Pregonera 2024. Truca'ns. Ja surt la gent, veiem el Xavi Paz, venim a la vicepresidenta del Parlament, també. Vinga, let's go! Volen arribar ràpid al tas de vins, Sí, Aquesta com gent. tothom. Comencem. Per on comencem, Francesc? Pel tas de vins. No, home, no, estem Sempre. aquí a la seva natura. Ostres, Estem aquí calçots! Amb els calçots. Una bona calçotada després Sí. d'uns vins, què? Aquí, si et ve de gust una mica de natura per menjar, tenim aquí... Perfecte. Aquesta és la meva... Aquí és casa meva, aquí. Aquí em passo tota la fira de Candelera. És la part de la natura. Tenim aquí els planters... Una bona fabada. Mongetes tradicionals de Palafoll. Tot molt ecològic i molt Ai, sostenible. m'encanta tot això. O sigui, és la meva part preferida de la Candelera. A mi m'agrada més el tas Ai, mira, de vins. llimoners! Com ens encanten els Llimoners. llimoners. Com m'agrada aquest. Aquesta és la millor zona, llimoners, a tope. De fet, jo diria que aquest any hi ha molta més part de natura, Sí. perquè l'any passat amb el Covid... Bueno, encara clar, no hi aquest any havia- la Candelera torna a recuperar el seu seva format original, força. és a dir, són com És més que mira de... que bonics les plantes. i Quantes tot. parades hi ha? 600 parades? Sí, hi ha moltíssimes parades i hem ampliat moltíssim Tot aquest Molins any. de Rei es paralitza per la Sí. Fira de la Candelera. De fet, Era. sí. Mira quantes taronges! Mare meva, hi ha taronges. Mira quantes... O sigui, hi ha 4 euros al sac. Hi ha un sac de taronges aquí. Mira, grava la natura. La meva C, Antoni Campos. Per la gent que diu TV3, som molt millors. Som la Candy Show, el programa oficial de la Candelera. Si us plau, com que TV3. Antoni, Sí. ara que ja hem passejat una estona, podem anar cap al tas de vins. Vinga, va, hem vist que la natura aquest any està molt més gran. El tas de vins també estarà gran, perquè clar, tota la Candelera ha anat Clar. massiva, ha fet expansió en aquest any. Quants vins hi haurà aquest any? Hi haurà moltíssims vins. Doncs a també. tastar-los tots. Anem a provar-los.